va ser un procés en els anys 60 molt localitzat en llocs molt concrets, en comarques molt concretes, en municipis molt concrets, que en Castelló no ha sigut un fenomen tan generalitzat com ens costa d'Alacant, que va ser això, construir molt d'apartament, molt de zona residencial per a altres zones de l'estat espanyol, per a les persones que venien, o inclús de turisme europeu, com s'ha donat més en el cas d'Alacant. No? I aquest model urbanístic de tot val, de Benidorm seria un poc el paradigma de sort, en Castelló no el tenim. No? No el tenim i s'ha volgut emular aquest model en els anys 90, a finals de 90 i a principis dels tornalls. No? O sigui, ha sigut un model que, on se dissenya el País Valencià com una única economia basada en un turisme molt destinat a la massificació i no a la qualitat. Com seria el gran estrès, no? De so. Si ja ens remuntem en el temps, venim més cap al sí i veiem una miqueta aquesta segona ona que ha hagut els últims anys, si vull explicar com arranca, des d'on es fa i com es facilita políticament perquè es pugui tirar endavant. Bé, tot això és, quan hi ha aquesta eclosió urbanística que hi ha en tot l'estat espanyol, així, excepte casos molt puntuals, com podria ser Benicàssim o Peníscola, que sí que eren llocs, o Benicarló, que sí que tenien una tradició turística, en altres llocs no tenien cap tipus de tradició, més enllà de les zones residencials dels propis veïns, que els pobles que tenien el municipi a 2 o 3 quilòmetres de la línia de costa, el que fan és tenien això de barris marítims, tenien quatre urbanitzacions, però no eren zones que estaven destinades al turisme, no són ni molt agrícoles. A finals dels 90 hi ha una eclosió urbanística, coincidís en que l'època quan apareix l'euro, que s'han de blanquejar molts diners, el que apareix són qualsevol se fa promotor, qualsevol presenta un PAI, que és un projecte d'actuació integrada urbanística, i te veus que en municipis que havien estat aturats des dels anys 80, que tenien plans generals des dels anys 80, se fan plans generals que la majoria de municipis, des del nord fins al sud de la província, el que fan són pretensions de multiplicar el seu casc urbà o les urbanitzacions per 10 o per 20. No? Municipis de 2.000 habitants, qualsevol, podria estar planejant un pla urbanístic per a 20.000, 30.000, 40.000 habitants. Això en qualsevol poble, no únicament pobles que de primera línia de costa, sinó pobles que estan a 20 o 30 quilòmetres de la platja, també te fan aquests projectes. No? Això va ser un poc el detonant a finals dels 90. I te veus com tot era possible. No? Pareixia que la província de Castelló, les comarques de Castelló, tenien que ser un poc el balneari d'Europa. Eren projectes urbanístics de milers de vivendes, una projecció d'uns 13 o 14 camps de golf, únicament hi ha 3 en la província, parcs temàtics, tot un model global que en qualsevol municipi no volia perdre aquest tren d'aquest model. Hi ha dues lleis, una que fa l'últim govern socialista, que això fa 20 anys ja, que és la RAU. És una llei que en teoria la pretensió que tenien era, segons ells i segons t'expliquen, era bona perquè era que ningú interès particular pogués paralitzar el que era un interès general, que en temes urbanístics, doncs que normal, si per ahí té que anar un carrer, té que anar un no sé què, que no hi hagués cap interès massa personal que te pogués paralitzar res. El que va ser tot el contrari, va ser que la capacitat urbanitzadora ja no estava en l'Ajuntament, ja no estava en les persones, estava en el primer urbanitzador que passava per allà i t'expliquen que si vol fer una urbanització, no? La propietat privada com a tal desapareixia pràcticament, tu te podies caure damunt un pai, una urbanització, i tu com a propietari no tenies cap acció, no tenies cap opció d'enfrontar-te això, tu estàs dins del pai i tenies que acudir a les conseqüències. I això va ser el detonant, no? Una legislació feta pensada en els urbanitzadors i no en els interessos dels veïns. Inclús en els ajuntaments, la competència municipal moltes vegades te la veies molt diluïda. No? Això va ser aquesta legislació, el PP la va canviar per la LUP, la Llei Urbanística Valenciana, que encara va ser pitjor. O sigui, el que va ser això va ser ficar tots els instruments a les mans dels urbanitzadors i el propietari llevant-les totes. La falta d'una política de cohesió entre els municipis o d'ordenació del territori era que cada poble era una entitat autònoma que cada poble podia decidir el que volguera. Entonces, no tenien en compte si el poble del costat estava fent una urbanització bàrbara o si el poble del costat estava fent un camp de golf o si el poble del costat, en lloc de coordinar-nos, no? I fer un, doncs, aquesta zona serà diferent, tirant el tipus de model urbanístic. El que va
no, però sí que tots dos volien el mateix. Volien el mateix, que eren, en plan, urbanitzar com més milers de metres quadrats, més. Això el que fa és tot un procés, no? El que fa és que s'aproven plans generals en els anys 10, fa 10 anys, en la majoria de pobles, que se recalifiquen sols, que eren agrícoles com a sols urbans, l'Ajuntament fa un poc el compte de la lletera, estem parlant de planificació del territori, de presentar projectes, que se presenten, fa falta personal per als ajuntaments, perquè són ajuntaments molt, molt menuts, amb poc de personal, no tenen capacitat tampoc, augmenten les plantilles, sobre el paper sí que se fan recalificació de terrenys de milers de metres quadrats, i el que passa és que això no, mai esclatarà bombolla i no se materialitza cap urbanització en res real, no? El que passa és que són ajuntaments estan sobredimensionats en plantilla, tenen sol que està catalogat com a urbà o urbanitzable catastralment, els veïns tenen aquest sol i estan pagant una contribució a un IBI urbà que multiplica per 5 o per 7 o per 8 o per 10 el que vas pagant com a sol rústic. I per tant tenim això, ajuntaments asfixiats econòmicament i veïns que estan pagant per una... Els plans tenen que ser una cosa que no ha sigut real, no? I està tot absolutament tot paralitzat. La majoria de pobles tenen païs o que no s'han fet o que s'han començat en carrers a mig condicionar, que no saps si són de l'Ajuntament, si són de l'urbanitzador, empreses que han quebrat, moltes, constructores d'estes que era qualsevol que s'apuntava al carro d'això, deutes en treballadors que s'han quedat sense cobrar, deutes en ajuntaments, el resultat és un empastre, un desastre que té els municipis, la majoria estan això, asfixiats econòmicament, es veïts molt malament i damunt sense fer malbé el territori també, no? Que pot ser anem a apostar per un turisme de qualitat. Tenim plates verges, tenim llocs que no s'han explotat, però el model no ha sigut una cosa de baixa densitat, que poder treure el turisme de més qualitat, no? Ha sigut en plan desarrollista, no? En plan anem a emular conforme puguem Benidorm. I tenim això, el territori fer pols. No? Orpesa era també un petit nucli turístic de més, un turisme més familiar, de molta gent de Madrid, que tenia la segona residència allà. El que va ser, als 80 va aparèixer un empresari que tenia una empresa de matalaps i se va llançar a l'urbanisme. Va agarrar la zona del terme municipal d'Orpesa, de la platja, que no tenia cap valor perquè la platja era un pedregal, no tenia, estava lluny del casc urbà, no tenia comunicació, i va començar a fer una urbanització de dimensions molt, molt reduïdes. No? A poc a poc això va anar creixent, fins a l'any 90, que és quan té també la gran eclosió. No tenia platja, la platja va tenir que ser l'administració central qui ficava diners per a poder regenerar-la, però la platja encara així se'n va, no té protecció natural, no té espigons, i per molts camions que tires de sorra se l'endú l'aigua, no? Això a poc a poc va anar creixent el que és Orpesa fins a agarrar unes dimensions ja molt grans, que més grans que el propi poble d'Orpesa. Però la gran aposta urbanística no va ser aquesta, va ser un poc la passar del terme d'Orpesa i invadir el terme veí de Cabanes, que és un terme que no havia viscut aquest boom urbanístic. El poble està lluny de la platja i tenir l'última platja verge del municipi. Això comportava, clar, una sèrie d'inversions i una sèrie d'actuacions o de necessitats que no se podien complir. La primera era la hídrica, no hi havia aigua per a aquesta zona. I el canvi ha sigut sempre una connivència dels partits o de les administracions en aquest tipus de model. Quan Marina d'Or demana créixer o fa projectes per a créixer, el principal problema que tenia precisament era l'aigua, no? No tenia aigua per a poder subministrar-la. Orpesa és un poble que sempre ha tingut problemes de subministre. De fet, l'aigua de l'aixeta és l'aigua salada. La Confederació Geogràfica de Júquer, que és la que te dona permís, és un informe que te fa falta per a una urbanització, el primer que va dir és que no teniu aigua. Si no teniu aigua no podeu garantir l'aigua, no vos puc autoritzar que feu cap urbanització ni que creixeu. I curiosament la gran inversió que va fer el govern central de Zapatero, la ministra Narbona, quan allò que va derogar el Pla Hidrològic Nacional i va presentar el projecte d'aigua, com supliríem l'aigua que no ve, no? La gran aposta que va fer per les comarques de Castelló no va ser per als pobles de l'interior que no tenen aigua, va ser fer una desaladora. Una desaladora que ha costat 55 milions d'euros per a
permetre que aquesta urbanització se tirar endavant. Ara està finalitzant la desaladora, els pobles tenen que pagar-ho i no hi ha cap demanda. És un poc un efecte de col·lateral del que ha passat, no? I com això tot, pensen en un turisme, diuen, parla molt de trencar l'estacionalitat del turisme, però no pan, clar, diuen, turisme fa tot l'any, però no pensen en escoles, no s'ha de cap escola nova des d'aquesta urbanització d'empresa, no pensen en centres de salut, no pensen en dotacions que farien falta si vols, si realment tu vols tenir una atenció tot l'any, això també tens que pensar, no? Estan pensant únicament en apartaments per a juliol i agost, és el que estem veient, no? El cas d'Orpesa, i si xifres no estic, te puc parlar, el cas de Cabanes, del terme municipal, ahir hi havia dos projectes, un projecte que era el projecte de la platja, que era un milió i mig de metres quadrats, que la pretensió que tenien era ficar unes 25.000 persones en zona residencial, no? En primera línia de platja, i una platja que no està urbanitzada, hi havia un poblat marítim, xicotet, no hi havia res més. Però la zona gran són 18 milions de metres quadrats, els que planegen, que això és la urbanització més gran d'Europa, de nova creació, que són 35.000 vivendes noves. Que si fas el càlcul de 3,5 vivendes, 3,5 persones per vivenda, que és el càlcul que fan els urbanistes, sumant-lo tot, en el terme municipal de Cabanes, un poble de 3.000 habitants censats, que no viuen molts d'ells, que seran 2.000 i pico, te podrien ficar perfectament 150.000 persones, les previsions. Clar, això en un municipi d'aquestes dimensions és fer la ciutat més gran de la província, dels comarques de Castelló, en un poble que no pot assumir l'impacte. No tens infraestructures de viàries, no tens centres de salut, no tens escoles, no tens absolutament res per assumir l'impacte i no tens tampoc un ajuntament en una capacitat tècnica de gestionar aquesta barbaritat urbanística. I són les xifres de Cabanes. El cas d'Orpesa està pràcticament tot fet. No sabria exactament la capacitat hotelera que té, la capacitat de... Però seria una part insignificant a les pretensions que té l'empresa. Cada poble també seria un cas molt diferent. Sí que te veus que en zones hi ha empreses urbanitzadores que tenen molt de poder i estan molt localitzades. No és la mateixa una que sigui en Península, que una que sigui en Moncofa, que una que sigui en Orpesa. Són menuts clans o menuts lobbies que te veus que sempre tenen una relació amb el poder polític. Te veus que municipis de Borriana, Moncofa, Peníscola, Benicàssim, sempre te veus com això, cada partit polític, PP-PSOE, o inclús partits polítics que se fan en aquests municipis, que independents, veraneantes, no sé què, darrere sempre tenen una empresa, darrere sempre tenen un grup de pressió immobiliari. I te veus això, les lluites polítiques són lluites també per interessos d'urbanitzadors. Qui s'ha beneficiat durant anys ha sigut, és que és molt diferent, en anys 90, a la dècada després, quan va ser la gran barbaritat, per anys sí que eren, per això, les famílies, molt concretes d'empresaris, els grupets d'estos polítics municipals, però clar, qui s'ha beneficiat? Pues, en l'any 90 principalment les empreses. En els anys següents sí que veus com han hagut molt interès de partits polítics darrere, no? Podríem entrar en el cas concret d'Orpesa i Cabanes, que és el que més simptomàtic ha estat, no? Com regidors del PP i PSOE han estat treballant directament per a Marina d'Or, com han col·locat famílies seus, com de repent regidors que tenien molt poc de patrimoni s'han convertit ells pròpiament en urbanitzadors de menudes promocions. Clar, hi ha coses que es canten molt a la vista, no? El benefici ha sigut i ser més que res, no? El tema que qui aprova els projectes urbanístics es té que aprovar l'Ajuntament, en primer cop, no? Aprova l'Ajuntament no envia a la Conselleria fa l'informe del sector si són correctes o no, i torna a l'Ajuntament i tenen que aprovar-ho. Llavors, clar, quan te veus casos curiosos com que el partit de l'oposició majoritària ha votat sempre en contra de tots els projectes urbanístics i quan ve un d'estos desmesurats que damunt no genera consens en el municipi, que genera conflicte, són els primers, els de l'oposició, els que voten a favor d'un projecte d'aquest tipus, dius, així alguna cosa està passant, no? Dius, així, òbviament, no sé per què has vist la llum de repent, més quan saps que hi ha veïns que estan parant pel carrer i dius, escolta, això no ho faig, és tal. Veus com s'ha jugat molt en això, en la compra de voluntats, que és una cosa que no se pot demostrar tampoc, no? De cap manera. Però curiosament, pues, si veus que després tu has votat això, però el teu fill està treballant per a l'empresa,
a cap d'uns mesos així, alguna cosa ha passat, no? Quan veus això, el moviment de diners que hi ha, és molt difícil de demostrar i d'acusar ningú, però han estat de temporades que som 11 regidors en cabanes, com dos regidors del PP treballant directament per l'empresa o per afiliats de l'empresa, quan abans no treballaven, i quan te ve això, que els regidors de l'oposició del Partit Socialista, doncs també la filla de la portaveu s'ha ficat treballant per a l'empresa, i comentaris que tampoc no pots demostrar que si a Fornit l'hem pagat tant pels seus terrenys o l'hem pagat el triple de lo que estan pagant a preu de mercat. Sí que has vist això, has vist una unió entre PP i PSOE que ha sigut únicament en aquests casos quan en tot el demés no ha existit, i en el PSOE ha sigut més o menys igual també, no? Te veus com la portaveu del PSOE Norpesa també treballa per l'empresa, etcètera, no? Llavors que ha sigut una connivencia molt gran dels dos partits en aquest model urbanístic. L'aposta que vam fer va ser això, una decisió política de posar tot de rous la mateixa estella, no? En plan, això és el nostre futur, això és la via econòmica que hem de tindre, això va pegar un esclafit, i això és que ho arrossega tot, perquè clar, estem parlant de Castelló de ser el lloc de plena ocupació en els 90 i la dècada següent, ara som líders en l'atur, no? I és un atur que ho està arrossegant tot, perquè no és únicament, hi ha molta immigració que treballa en la construcció, i també hi ha molta immigració que encara treballava del sector agrícola. El que ha passat és que la construcció ha parat, a part de la construcció, a part de l'empresa Taulollera, que també era molt potent en Castelló, perquè vivien molt d'això, i el que feia molta gent s'anava de l'atur, inclús tenen que abans treballar en indústria, la treballen en agricultura quan abans no treballaven, i els immigrants són els que estan pagant més este canvi, no? I el que veus és quan estàs parlant en, per exemple, en el cas de Marina d'Or, portem en cabanes des de l'any 2010, van aprovar el projecte de 18 milions i tenia que fer un pas que era aprovar el programa, és un pas urbanístic que tenia que ser la setmana següent, això va ser en abril del 2010, i ho van amagar un calaix. Esperant a que passi millor la temporada, tal, es preguntem al PP què vol fer, i escolta, això hem de treure d'alguna manera, o anul·lem-lo, o li donem a l'altra empresa que s'hi pot fer-ho, o donar-li alguna solució. No ho han fet, i el que passa és que això, el que comentàvem abans, que els veïns han de començar a pagar com a zona urbana, no? Portem d'un any de marat, escolta, què farem? És que no contesten directament. Estem encara estudiant el que volem fer, no? Clar, això què significa? Significa que no van a canviar el model. Estan esperant que se pensi que això és una mala ratxa, i estan esperant que això canviï, no? Que això torni al model anterior, quan això sabem que és una barbaritat. Perquè no únicament en aquests pobles, en qualsevol lloc de la província, de les comarques, del país, veus com hi ha milers de vivendes buides que no s'han venut. Hi ha milers de vivendes buides que s'ha quedat al banc. En Marinador, per exemple, tota la majoria de sòl o la majoria d'urbanització en el terreny municipal de Cabal se va quedar al banc. Doncs clar, dius, és que, primera, els bancs no van a financiar cap empresa perquè continuï en aquest model. No hi ha demanda. Hi ha pisos de sobre. Saps que aquest model no val, o sigui, repartitge-te'l, és el que estem dient, no? No estem dient, bueno, pues m'ho equivocar o pues m'ho equivocar tots, repartitge-nos quin model econòmic volem. I veus com que no estan plantejant-se, no? Estan esperant a que passi el temporal i poder recuperar-nos. I això és un poc també el discurs que estan fent a nivell autonòmic, no? Com que això és una cosa conjuntural, que això és el principal error, no? El no veure que això no, aquest model no va a cap lloc ja, que t'ha arruïnat, t'ha ficat en una situació molt difícil perquè a veure com eixes esta i no te veus cap alternativa o cap model econòmic alternatiu al que teníem. No estem pensant en dir, escolta, doncs el sector primari o el sector industrial ho té que treure d'esta, no? Estan parlant, encara esperant un poc a retornar a l'urbanisme com el motor econòmic de Castelló quan hem vist que hem arribat tard a eixe tren i es costarà molt que torni a aquesta maquinària, així no únicament no hi ha en el que era fa 10 anys, sinó en l'any 60. El que sempre hem fet bé al País Valencià ha sigut l'economia funcionar sempre a molt menuda escala, ha sigut sempre un lloc de... El terreny ha sigut característicament el minifundi, que ha donat per a viure les famílies, no sigui com en altres zones d'Espanya, com en Andalusia, que eren tot terrenys de moltes famílies. No hem tingut mai empreses potents, són molt d'empreses familiars, d'empreses de dues o tres persones, no sigui com mai indústria pesada, com altres zones. És un poc tornar a aquestes dimensions humanes de l'economia. Així han passat d'això, de ser
els agricultors de xicotets o els empresaris de xicotets o el comerciant xicotet a voler ser els més grans del món, no? I això... com ho dic, no? Això perdó de perspectiva de lo que ha sigut la terra i de l'economia que ha funcionat sempre així. Clar, quan te veus que te plantes en grans urbanitzacions, la més gran d'Europa, te plantes en Girona, tenen que tenir un aeroport perquè tots tenen aeroport, o tenen que tindre la província de més camps de golfs, no? Tornem un poc al que ha funcionat així. Ha funcionat això, una agricultura molt humana, no? Una indústria molt humana. Així hem vist que la indústria que s'ha pensat tampoc ha sigut una indústria de dimensions. Han volgut fer grans polígons industrials perquè vinguin grans empreses, quan això tampoc no funciona mai així, no? Doncs seria un poc... una fórmula màgica ningú té, no? D'un model econòmic, més quan jo no soc economicista ni tinc tampoc una formació per a dir-ho, però sí que és un poc retornar a una economia més àgil, no? No pensar tant en gran, sinó pensar en més menuda escala. Clar. Ha sigut una zona que no ha sigut mai una zona que ha viscut un procés d'industrialització, com comarques catalanes o basques. Si la indústria l'ha deixat molt de costat, no? Ha sigut una mentalitat molt agrícola, molt tancant en nosaltres. Aquesta és la part negativa, no? Aquesta és la part positiva, doncs un poc pensem, no? Si, què dona aquest terreny? Per a què dona? Tenim un patrimoni, un altre model turístic que no s'exporta molt. Tenim un interior molt ric en patrimoni cultural, en patrimoni arquitectònic, que està completament oblidat. Tenim això, una agricultura que tenim un clima perfecte per a qualsevol noves formes. Així, també s'ha basat molt en el monocultiu del cítric i doncs, un poc, pensa un poc més, no? Tens per a fer altres cultius alternatius de... Això és la Unió de Llauradors, que són els més potents i que estan plantejant-se, no? Escolteu, diversifiquem molt l'economia, no? Un poc seria això, diversificar-lo, no ficar tots els ous en el cistell. Així, el model era això, el urbanisme, la indústria taulellera de la ceràmica i l'agricultura de la taronja. I és una cosa molt concreta. En el moment que falla una d'aquestes potes, en aquest moment en falla totes, per dir-ho així, se va tot a terra, no? És diversificar l'economia, crec que la... La política del Partit Popular a nivell autonòmic ha sigut la política d'això, dels grans esdeveniments, la Fórmula 1, la visita aquella del Papa Famosa, el Terra Mítica com el parc temàtic emblemàtic si Catalunya tenia el Port d'Aventura, si fa falta pues, també tenir un parc temàtic, les subdimensions, la ciutat de les artes i... la ciència, la ciutat de la luz en Alacant, tot molt de grans infraestructures, grans coses que foren molt visibles, el circuit més gran de gest, el de Fórmula 1, tot coses de... era tot molt... de coses molt grans, no? I el que hem vist és que tot ha fracassat. Qualsevol projecte d'estos clans que han plantejat ha fracassat. La ciutat de les artes i les ciències en València està caent-se. Va fer l'arquitecte Calatrava, va costar la barbaritat, va tenir un sobrecost molt gran i la majoria d'infraestructures no se gasten, estan allí molt de pena. No? L'aeroport de Castelló està allí parat perquè no hi ha cap empresa, a banda de lo malament que està fet, cap empresa que vulgui funcionar. No? Terra Mítica la va tenir que vendre també, mal vendre o quasi regalar. No? Així també tenim un parc temàtic programat, en Castelló no s'ha fet. Llavors te veus, els grans projectes del Partit Popular, que eren... quan la cosa anava bé, les coses que te venien són projectes o que no s'han fet, o que estan a mig fer, o que si s'han fet ha sigut una ruïna, no? Llavors te veus, tot el que ha sigut d'inversions, l'economia productiva ha sigut d'inversions en grans esdeveniments o en grans infraestructures sense contingut. Te veus pobles que s'han gastat milionades en fer grans auditoris, en fer grans centres de cultura, que després no tenen absolutament cap programació ni cap ús, grans poliesportius, grans sales, dius, ha sigut un poc això. En el cas de Cabanes, per exemple, en el concret, si van entrar 100 milions d'euros, que són molts milions, per llicències urbanístiques, s'ho van gastar en un poliesportiu que s'ha tancat, que no té cap tipus d'utilitat, o en obres que no les veus a cap lloc, en lloc d'haver invertit en crear ocupació. I això és la radiografia de tot el País Valencià, no? Tots els diners s'han gastat en política d'aparador que després no dona cap resultat. Hem vist que la llei de costes va tenir coses positives i negatives també, perquè també has d'anar a la singularitat de cada cas. Marcar una línia recta, dius, 500 metres, és zona, que és de domini marítim, hi ha casos i casos. Hi ha casos que s'ha produït molt d'abusos,
però hi ha casos que són, també ho dic en primera persona pel cas concret del meu municipi, no? El barri pescador de tota la vida, que són casetes que fa centenars d'anys que estan allà, com en altres llocs del país s'ha permès espigons o ports esportius, el que ha fet és que tu, si abans estaves a un quilòmetre de la platja quasi, ara estàs, la platja s'ha metge del terreny i estàs vivint zones que urbanísticament estan correctes d'una altura, pues, de repente aquestes zones en la llei anterior de costes el que fan és que automàticament estan dins de costes i automàticament és que t'ho tirarem. És molt complex perquè hi ha molta singularitat, no són casos com estiris que deixin per la tele, de la Garrovico o de llocs que sí que dius, això és una barbaritat. El tema és com a llocs, com Marina d'Or, per exemple, que sí que estan a 500 metres de la platja, se permetien barbaritats des de secar aiguamolls a plantificar gratacels a 500 metres de la línia de costa i poblets mariners de tota la vida que estaven a 300 metres perquè la platja havia crescut per permetre actuacions com les altres, i les vivendes sí que estan en l'amenaça d'enderrocar-les. És molt complex, que això ho permet, i no crec que això, en el cas concret de Castelló, canvi absolutament res més que salvar poblats o urbanitzacions de les 60, 70 o anterior. No? I, clar, és un tema complex, que sí, dius, en general està bé, hi ha alguna zona d'estat, però també el problema que tenien és que no hi havia cap element corrector o cap singularització sobre el terreny. Per tant, canviar no crec que canvi res de pitjor en aquest cas, en el de costes. En el cas concret de Castelló, canvia absolutament res més que salvar poblats o urbanitzacions de les 60, 70 o anterior. No? I, clar, és un tema complex, que sí, dius, en general està bé, hi ha alguna zona d'estat, però també el problema que tenien és que no hi havia cap element corrector o cap singularització sobre el terreny. Per tant, canviar no crec que canvi res de pitjor en aquest cas, en el de costes. L'última qüestió, Carles, seria si poguessis explicar una miqueta les conseqüències tant mediambientals pel territori com socials per la població que esteu patint aquestes polítiques faraòniques. Clar, mediambientals és... Quan va començar este moviment d'urbanitzar tot el... Clar, la llei urbanística aquesta que parlem abans, la RAU, el que te venia a dir és que tot allò que no estigui estrictament protegit, i què és allò que no està protegit? Pues a banda, pues això, si són a 50 metres d'una carretera o si són a tal, que són les zones humides, les zones que són parcs naturals i poca cosa més, no? O les canyades reals o els camins de ramar de tota la vida. El que fa el PP és inclús anar més enllà. Hi ha normativa europea que està dient que tota zona humida estigui catalogada o no com a zona humida és protegida, i estos van anar un pas més enllà i van fer un catàleg de zones humides del País Valencià, en el qual van arbitràriament van posar les zones humides que sí que veien que eren ineludible que estiguin ahí, i totes les demés que estaven enmig d'un projecte urbanístic, aquelles les van llevar del catàleg. Finalment, ara estan donant la raó en la batalla que van tindre els tribunals, però hi ha zones que han desaparegut. En el cas d'Orpesa, per exemple, hi ha una albufera que va desaparèixer per permetre fer marinador. Clar, això són efectes molt secundaris que mediambientalment dius, bueno, sí, te sap mal, té un impacte sentimental, però un impacte mediambiental és, a banda de l'impacte visual o paisatístic, és el tindre una platja verge i ara tindre un retacels, o el tindre abans una platja verge en tarongerals i en zones de cultiu, a tindre ara un edifici així, un altre allà, els carrers urbanitzats, mediambientalment això la gent també és una cosa molt secundària. No? O sigui, a banda des que tenim una consciència d'això, no veus que sigui un debat social. El debat sí que és més la gent que ha de fer expectatives, o la gent que li ha pillat una urbanització. Hi ha hagut gent que li ha pillat una urbanització, com dic abans, en el moment que te pilla tu tens que fer-te càrrec que estàs dins de la urbanització, no pots dir no participe, no pots dir tinc un terreny i jo me dic fora, tu estàs dins, el teu terreny tu tens que o vendre-li a l'empresa al preu que tu dius l'empresa, o quedar-te dins, i si abans tenies 100 metres ja tindràs 50, perquè has tingut que cedir el lloc per a sòl dotacional, per a fer carreteres, per a fer el que siga, i allò com t'ho diu l'empresa, és que és la llei valenciana segur molt bèstia, no? Tots esteu dient que ha tingut que hipotecar les seves propietats per a una urbanització que després no s'ha fet. Ha tingut que pagar aquesta urbanització, ha tingut que pagar la retassació, el fer carrers, ha tingut que demanar un crèdit al banc, i
i el subterrani no té cap tipus de valor. I tenen que damunt que pagar una contribució, un IBI d'una cosa que no... un IBI urbà d'una cosa que no té cap tipus de valor. Tenen que haver fet també un poc el compte de la lletera, no? Dic, jo no venc perquè tu podies o vendre o que ja t'he dit dins de l'organització. Dic, jo no venc perquè com això era una bola de neu que anava fent-se gran, dic, si ara venc el metre quadrat a X, sé que d'ací un mes la vendré al triple, i m'ho tenia que s'ha quedat penjada, no? I també ha sigut un poc la resistència o la pressió que hi ha encara sobre els polítics perquè continuïn aquest model, perquè hi ha gent que vol vendre encara el sol. És que cada cas, cada poble també és un cas concret de conforme a cadascú, no? Però principalment és ajuntaments, com dèiem abans, que han sobredimensionat la seva plantilla, que no poden retallar-la tampoc, perquè clar, són funcionaris en plaça, el que ja deia. De Funera, això és molt impopular, Funera no ajuntament, per exemple. I també això que fan unes previsions de despesa irreals en quant a ingressos de llicències d'obres, de IBI, de zones urbanes, que no és el mateix pagar l'IBI d'una zona campa que d'un gratacels. No? Són molts efectes que té, no sé, en concret, més que això, la ruïna de la gent afectada. No? Gent que s'hagués pogut fer molt rica, o gent que s'ha fet molt rica per els terrenys, la gent que s'ha quedat està pràcticament en l'aigua al coll, pagant uns tributs que no pot pagar.